Senyories, el nostre grup parlamentari ha considerat oportú portar així a aquestes Corts un tema que hem parlat en nombroses ocasions, i és el tema de l'aigua. Portem el tema de l'aigua perquè este passat mes de juliol, d'una forma, nosaltres considerem que unilateral, el secretari d'Estat de Medi Ambient, Rural i Aigua, el senyor Josep Puigdeu, va canviar l'ús de les aigües traspassades des del Xúquer cap al Vinalopó. És un projecte en el qual hi havia un consens important, un consens social, un consens polític, per a enviar al Vinalopó les aigües sobrants del Xúquer, que tampoc li sobren moltes, per a unes finalitats molt determinades i molt concretes, no per a qualsevol finalitat. En aquest sentit, el punt intermedi, havíem aconseguit un consens que, malauradament, les declaracions i la decisió unilateral del senyor Josep Puigdeu del Ministeri ha trencat en diversos trossos. I ha trencat i no sabem per què, i per quina raó, i per quin motiu. Algú sap els motius d'esta decisió unilateral? Perdone, señor Morera. Señorías, por favor. El señor Morera prácticamente no se le puede oír. Gracias. Moltes gràcies, senyor president. Algú sap els motius del secretari d'Estat per a canviar unilateralment un projecte que comptava amb un suport social important dels usuaris de la conca cedent, de la conca que recull, de la Comissió Europea, del Govern Central i en gran mesura de la majoria de la societat valenciana? Algú ho sap? Li han preguntat a algú? Se sap si des d'algun partit polític, nosaltres ens vam pronunciar, han tingut alguna cosa que veure amb aquest tema? Per tant, nosaltres, el nostre objectiu és saber per què una decisió unilateral de Madrid, del govern central, que ens afecta i afecta el nostre benestar, se pren d'aquesta forma tan arbitrària. I tan arbitrària perquè els hem de recordar a les seues senyories que aquest projecte compta amb una important finançació de la Comissió Europea. Sí, senyor, ens preocupa alguna deriva antieuropeista que hem pogut constatar i constatem reiteradament en aquesta cambra. I la Unió Europea existeix i nosaltres som europeus i per tant tenim que assumir la normativa i les decisions que la Unió Europea ha vingut aprovant des de fa uns quants anys. Concretament, n'hi ha una decisió de la Comissió Europea del 12 del 2006 pel qual se condiciona el suport econòmic a aquesta important obra pública per al respecte d'una sèrie de normatives ambientals que la pròpia Unió Europea i la seva Direcció General 11 senyalen d'una forma molt reiterada. Així tinc el document per a que les seues senyories el puguen comprovar. I aquestes condicions se trenquen d'una forma total en la decisió unilateral del secretari d'Estat, el senyor Puigdeu. I jo em pregunto, aquestes Corts Valencianes tenen alguna cosa que dir? Ens podem plantejar la gestió dels nostres recursos hídrics? Podem pensar la possibilitat de que les coses s'han de fer d'una forma correcta i no podem estar sotmesos als capricis unilaterals que des de Madrid ens venen? Perquè el que ha passat així és gravíssim. És tan greu que com que s'ha trencat un pacte escrit entre el govern central, els usuaris i la Unió Europea. I sembla que no passa res. I passa molt. Perquè, senyories, el que no es pot consentir és que l'aigua del riu Xúquer vagi destinada a la especulació urbanística. Això no es pot consentir. Sí que i som partidaris de que l'aigua vagi a uns usos molt determinats, que són els que es contemplen en aquest gran acord, que és per a acabar amb la sobreexplotació dels aqüífers del Vinalopó, és a dir, aigua per a acabar amb l'ús indiscriminat dels pous de la zona del Vinalopó. A més, aquest trasbassament s'ha de fer respectant la Directiva Mar d'Aigües i s'ha de fer respectant el règim ecològic del riu, establint un cabal ecològic. És a dir, s'ha de fer respectant la Directiva 2000/60 de la Comunitat Europea. Tot això s'ha anul·lat a la decisió unilateral del senyor Puigdeu. Per això, nosaltres, escandalitzats per aquest canvi de posició que trenca anys de negociacions
de polèmiques, d'oposicions, i que el senyor Puigdemont, sense atendre a ningú, i ara en el debat potser mos isquen algunes informacions, s'ha oblidat de tot això i ha canviat la seva posició, ens preocupa d'una forma molt substancial. Ens preocupa el nivell de la nostra autonomia, de la capacitat del poble valencià per a decidir sobre els seus recursos naturals i la capacitat d'ordenar el seu territori. Com és possible que se vulgui trasbassar aigua dolça, aigua potable al Vinalopó per a usos urbanístics quan la pròpia ribera no té aigua potable de boca? Algú ens ho pot explicar, això? El senyor conseller de Medi Ambient, Territori i Habitatge, el senyor Juan Cotino, ens va alegrar a tots el dia afirmant d'una forma taxativa que en la ribera del Xúquer i en la província de València, perquè gasta molt el terme provincial, sobra aigua. Estem desvanits de pensar que això és així i ja ens agradaria. Aleshores, la pregunta és per què n'hi ha més de 60 municipis de la Ribera Alta, entre ells alguns municipis d'alcaldes que estan així presents, beuen aigua en nitrats? Per què no tenen aigua potable? Si sobra aigua... És a dir, no hem de confondre els desitjos en la realitat. La realitat és la que és i la realitat és que ens trobem en un procés de canvi climàtic accelerat i de pèrdua d'un recurs fonamental per al nostre benestar com és l'aigua. Senyories, aquest estiu s'han publicat informes preocupantíssims sobre la salut hídrica del riu Xúquer i tots els informes publicats anuncien que la sobreexplotació dels aqüífers de la Manxa Oriental estan produint la mort d'un riu. Ja s'estan morint les lagunes de Ruidera. Estan morint-se un parc natural per una política ecològica desastrosa dels responsables de torn. Però, senyories, ens hem de resignar a la mort del nostre riu Xúquer, de l'Albufera i del rec immemorial que ha tingut la sèquia real del Xúquer anys des de temps immemorial? Ens hem de resignar a la pèrdua de l'únic riu viu que tenim els valencians? Ens hem de resignar a que el senyor Puigdemont vulnere els acords que tant han costat en matèria hídrica en el riu Xúquer? Ens hem de resignar a vulnerar els acords que tenim en la Comissió Europea? I això per què? Senyories, la solidaritat sí. ¿Y agua para todos? Sí, pero agua para todo no. Agua para todo no, perquè és un recurs finit i que s'ha de fer en una gestió correctíssima. Havien donat una solució integral a la conca del Vinalopó i aquesta solució integral venia per la desalinitzadora de Mutxamel i amb uns usos raonables de l'aigua potable que se poguera generar en aquest nou recurs d'esta desalinitzadora. El que no podem contemplar és que n'hi hagi un ús extensiu pensant que el recurs és infinit i que se va utilitzar d'on siga. Perquè tots sabem que el pas següent serà privar dels agricultors del Vinalopó i els de la Ribera l'aigua per a usos urbanístics. Perquè, d'acord amb la legislació existent, tenen preferència els usos particulars que els usos agrícoles. I aquesta és l'autèntica realitat. Se va a saquejar un recurs escàs, se va vulnerar un acord que va costar molt de temps vertebrar per una imprudència, per un pensament, per una, volem pensar que incapacitat del senyor secretari d'Estat de Medi Rural i d'Aigua. És una autèntica barbaritat i jo crec que faríem bé tots, també socialistes valencians, d'alçar la seva veu per a dir que per ahir no. Que el consens que havíem arribat fins i tot a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer s'ha de respectar i els acords són d'obligat compliment i no es poden votar de la forma tan unilateral com ha fet el senyor Puigdemont. Miren vostès, els valencians i les valencianes ja van perdre per culpa d'un pacte ocult entre el senyor Saplana i el senyor Bono, aleshores un president de la Generalitat Valenciana i l'altre president de Castilla-La Manxa, van perdre els usos i els privilegis que tenim de l'ús de l'aigua del pantà de l'Arcó. Es va enganyar a la sèquia real del Xúquer. Se la va enganyar en nocturnitat i traïdoria. I se la va enganyar dient-los que els seus usos serien garantits. Doncs bé, jo els puc afirmar que això va ser una traïció